Hola, bona vesprada, què tal estan? Avui encetem la setmana amb aquesta expressió. Quina basca! Estic convençuda que si han eixit al carrer l'hauran notat i fins i tot li ho haureu sentit comentar el que estaguera al vostre costat. I és que els dies en què tenim aquesta humitat relativa tan elevada, esta basca, hem de parlar de sensació tèrmica. Aquesta sensació que tenim quan els termòmetres marquen 30 graus i tenim aquesta sensació de que en fa 40. I és que, altra volta dic, la sensació de calor depèn de moltes coses, de la temperatura, del sol, del vent i de la humitat relativa. No és igual estar a 23 graus a l'ombra que al sol. I és que el nostre cos utilitza la suor com a regulador de la temperatura. La suor, quan s'evapora, refresca la pell, la refrigera, i quan la humitat relativa augmenta, fa tot el contrari, s'acumula al nostre cos i, per tant, aquesta sensació de calor és més elevada. És una situació que es viu sobretot als climes tropicals i també a l'estiu al nostre territori. El que avui ha passat a València és el que van a veure a les 7 del matí, quan només estàvem amb aquests 24 graus de temperatura, que per cert és la mínima i per tant és molt elevada també. La sensació que teníem era d'estar a vora 32 graus per el 85% d'humitat que teníem. I a les 11 del migdia també, quan ni tan sols havíem arribat als 30 graus, la humitat relativa era de 70% i la sensació que teníem era de 35 graus. Aquesta sensació és la que anem a tindre durant la jornada d'avui, però també durant la de demà. A banda d'això, d'esta temperatura i aquesta sensació tèrmica tan elevada, una altra conseqüència de la humitat són els núvols que hem pogut veure, com veuen, a la ciutat de València, que passaven molt ràpidament, entraven des de la mar, anaven fent-se i desfent-se sense acabar d'escampar del tot. Com veuen, semblen estar estancats damunt de nosaltres, finalment, a poc semblen haver començat a escampar. Però no només a la ciutat de València hem tingut aquests núvols. Fixen-se a la imatge del canal visible, a la fixa, al voltant de les 8 del matí, teníem nuvolositat abundant a tot el Mediterrani, litoral de Castelló, Golf de València, també litoral d'Alacant i cap a les comarques de l'interior. Cap a les comarques de l'interior aquests núvols han començat a desfer-se a poc i fixen-se com a les 11 del migdia ja teníem només aquesta nuvolositat, núvols baixos molt abundants cap al litoral de Castelló i també es mantenien a tota la línia de costa. Si els sembla, anem a fer una ullada per a veure quina és la situació en estos moments. Ahir mirem la localitat de Benicàssim, com ja han començat a desfer-se aquests núvols. Tenim bona visibilitat relativament, 27 graus i 65% d'humitat. Si ens anem cap a Gandia, vegin com així encara tenim aquesta presència d'aquests núvols baixos, una humitat del 55% i 29 graus de temperatura en aquests moments. I si ens anem cap a Cocentaina, trobarem com la humitat ja és prou més baixa, està només al voltant de 40% i la temperatura de 30%. Aquests núvols baixos també han estat presents durant la nit i han fet que les temperatures mínimes no baixaren massa, tot el contrari, que foren elevades, sobretot destacables cap al litoral, en temperatures que no baixaven des 22, 23, 24 graus, fixen-se Benidorm, arribaven a marcar aquests 25 graus de temperatura mínima. Per l'interior, temperatures també elevades, entre 19 o 20 graus, hi veuen Bèlgida amb 19 graus, Anna 23, i on podien dormir millor era a Llora o a Utiel, a Aras, que tenien entre aquests 15 o 16 graus de temperatura mínima. Cap a Castelló, per l'interior, també es mantenien unes temperatures agradables, mentre que al litoral també eren elevades, com veuen a Castelló, 23 graus. Si mirem a les imatges del satèl·lit Meteosat, trobem la península Ibèrica pràcticament lliure de núvols i van del sud-est peninsular, que com veuen arriben aquests núvols mitjans i alts associats a una massa d'aire molt càlida i que està circulant cap a les zones de les Illes Britàniques, Còrsega, Sardenya i també el nord d'Itàlia. Tot i que es desplaça aquesta massa càlida, sí que farà pujar les temperatures. Al mapa isobàric previst per a demà comprovem com estem baix la influència de l'anticicló de les Açores i llevant del nord peninsular, que on tindran una miqueta més d'inestabilitat per eixa cua dels fronts associats. A la resta es mantindrà un oratge pràcticament estable i sense massa complicacions. Avui, llevant d'aixòs núvols baixos cap a les zones del litoral a primeres hores i que encara segueixen en alguns punts, lluirà el sol de vesprada, alguns núvols d'evolució cap a les muntanyes que podrien deixar alguna tronada aïllada, i pel que fa a les temperatures, pràcticament sense canvis. Demà serà una jornada molt semblant a la d'avui, en la que encara tindrem nuvolositat al litoral amb ixes boirines matinals, però lluirà el sol. Les temperatures que pujaran lleugerament respecte a les d'avui. I si mirem quina és la previsió per als pròxims dies, dimecres també serà un dia assolellat, amb la possibilitat d'alguna tronada i algun ruixat puntual i aïllat de vesprada cap a les serres de Castelló, i baixen les temperatures. Tornaran a pujar, com es fixen dijous, tornaran a pujar aquestes temperatures, encara núvols baixos a primeres hores, sobretot més cap a la meitat sud del nostre territori, i divendres serà un dia on lluirà el sol i les temperatures pujaran per aquest vent que entrarà ja de ponent o del sud-oest. Contestem a la pregunta Facebook, la que es fa
el nostre company Josep Calabuig, que vol saber quina temperatura farà dilluns i dimarts a Castelló de Rugat i si plourà. La veritat és que possibilitats de pluja no en vas a tindre i fixa't, la màxima estarà al voltant dels 32 i demà al voltant dels 33. Per tant, un dia d'allò més agradable. Anem a acabar amb fotografies del que ha estat el dia d'avui i que hem anat rebent al nostre correu de l'oratge. Amb elles els anem a deixar. Es desitgem que passen un molt bon dia. Adeu. Temo que Carlos no ha ido a Valencia precisamente por asuntos de trabajo.